Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, benvinguts i benvingudes una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a un convidat molt especial. Bon dia, soc Vicent Moreno, president d'Escola Valenciana en este moment i bé, soc mestre de sempre i en este moment, per una certa edat, ja no treballo activament en la funció docent, però sí que estem directament implicats en la normalització de la nostra, del nostre país i comencem per l'escola i també a tots els àmbits de la vida diària. Moltes gràcies, Vicent. Gràcies per haver atès la crida de La Represa. Anem a parlar d'Escola Valenciana, anem a parlar d'este projecte enorme que té la societat valenciana. Conta'ns en què consisteix Escola Valenciana. Escola Valenciana, si podem resumir-ho fàcilment, és una ONG per la llengua. Som activistes, som voluntaris, som persones que estan sempre ahí, i moltíssima gent que està darrere del teló, que diguem, però que són anònimes i treballen moltíssim per aquesta normalització. En aquest cas, tenim un apartat de que, bueno, pues Escola Valenciana lluita per una normalització plena del valencià, tant a l'escola com al carrer. I això és la funció principal. Va néixer en 1985, en les primeres trobades. Tenim dues trobades inicials que en el 2018 actual compleixen 33 anys i que són a la Marina Baixa, a la Nucia i a Benifalló, a la Ribera. Aleshores, a partir d'ahir, les altres trobades han anat donant. I tot això va ser que en un moment donat, en el 85, varen néixer aquestes trobades i varen néixer, a poc, anys darrere, altres trobades. I se notava que estaven fent la mateixa feina en diferents punts del territori. Aleshores, el que farem va ser, gràcies a la iniciativa de Carme Miquel i altres persones com ella, o Xaqués, Josep Xaqués, i persones històriques nostres, Empar Granell o Paqui Jimeno, són les que varen tirar endavant moltíssim este projecte i varen unificar esforços. I en 1990 es van constituir com a entitat pròpia. Uh-huh. Ara mateix, Escola Valenciana té objectius concrets per a la difusió del valencià en molts sentits. Com pots comentar quins són els objectius d'Escola Valenciana? N'hi ha molts objectius, però per concretar-ho i per situar-nos fàcilment i que la gent ho entenga fàcil, la nostra frase important és, que engloba tots els objectius que vaig a desenvolupar ara, és viure plenament en valencià a tota hora i a tot arreu. O sigui, punt. Que puguem viure igual que viuen els que parlen castellà, dir que no volem una altra cosa. Per tant, això passa per tres punts importants. Uno és el tema de l'escola, i en l'escola que volem és una escola que educa en valors, però a més dins d'aixòs valors està l'apartat del plurilingüisme, que té un punt importantíssim, que si voleu ara després el parlarem. Amb tranquil·litat. Molt bé. Però que, bueno, en la llei de plurilingüisme, pues això estem, volem ixe, i estem en el camí. Confiem que tiri endavant i que en un moment donat se convertisca en una autovia. O sigui, que aquest camí serà ample i gran. I aconseguirem aquest objectiu, que és els alumnes que dominen en igualtat de condicions és les dues llengües oficials del País Valencià, valencià i castellà, i al mateix temps una bona introducció a la llengua estrangera, en aquest cas l'anglès. Un altre apartat, com l'escola no pot fer-ho tot, necessitem que se normalitzi el seu ús habitual. I clar, l'administració ha de ser capdavantera en aquest sentit. I els funcionaris depenguen de l'administració, que depenguen, perquè ja sabem que n'hi ha a nivell municipal, a nivell autonòmic, a nivell de l'Estat, indistintament, treballen així, i així el País Valencià té dues llengües oficials i ells tenen l'obligació de conèixer adequadament les dues llengües. I ahí n'hi ha un apartat que és el requisit lingüístic, la capacitació lingüística de cada un d'aquests funcionaris, que hauria d'estar això inclòs dins del decret de la funció pública. Entraria també en un altre àmbit que seria la llei d'igualtat lingüística. Però bé, nosaltres aconseguir que els funcionaris puguen dominar en igualtat de condicions les llengües i puguen atendre bé a tots els ciutadans. I en un altre apartat que també és superimportant i que, bueno, estem en el camí també iniciat, els mitjans de comunicació públics i en valencià.
la xarxa d'emissores municipals ha fet una feina moltíssim de temps, des de l'apagada de Canal 9, etcètera, etcètera. Moltes gràcies. I durant molts anys. I, a més, per la normalització del valencià també, per el seu ús en esta xarxa. I aquesta xarxa ha fet la seva feina, però necessitem alguna més. Necessitem que n'hi hagi una implicació forta a nivell governamental, a nivell institucional. I ahí tenim a punt que està en marxa la ràdio i el dia 25 d'abril del 2018 han començat les emissions de també a punt televisió. Per tant, estem en el camí i esperem que sí. Els nostres alumnes necessiten plenament que els seus herois ja parlen en valencià, perquè allò de la bola de drac, eixa generació ja ha passat i necessitem uns altres que estan en altres herois, i això és important. Recordes el moment de l'apagada de Canal 9, el debat que vas anar prèviament, debat o tertúlia, en el qual es va entregar el Premi a la Llibertat a Babalà? Moment emocionant, aquell. Sí, va ser l'única vegada que entrarem a Canal 9. La única vegada que es va entrar Escola a l'Escola Valenciana, la única vegada que va entrar a Canal 9 va ser l'inici. I va ser per a entregar, diguem-ne, quan ja els treballadors s'havien rebel·lat contra el poder que els oprimia, va traure en Escola Valenciana un guardó que havia donat en una nit d'escola, no? Sí, és un guardó que donem les nits d'Escola Valenciana. Reconeguem la trajectòria de moltíssimes persones i entitats que estan treballant de valent per normalitzar la nostra llengua durant la història, durant la seva vida, i en aquest cas vàrem reconèixer que este guardó és d'Andreu Alfaro i el seu símbol és cercant la llibertat. Per tant, estava bé que li el donarem. Sí, fou emocionant i pocs dies després es va apagar la tele, que ara mateix s'està intentant reobrir. Com hem comentat, Escola Valenciana no només reivindica aquests objectius en força i els demana perquè és un camí a seguir per a la normalització plena del valencià, sinó que a més fa un fum d'activitats en les quals anem a entrar poc a poc a detallar una rere l'altra en què consisteixen per a que coneguem millor Escola Valenciana. Comencem per la més coneguda de totes i possiblement el gran event, això que el PP deia dels grans events, possiblement el gran event del País Valencià, que són les trobades. Sí, les persones del carrer, a Escola Valenciana, del carrer, i que no estan relacionades directament en l'àmbit educatiu, els sonarà moltíssim el tema de les trobades. Els esdeveniments més forts que tenim nosaltres com a vaixell insígnia són les trobades. I les trobades, enguany complixen 30 anys, com vos he dit al principi, per les trobades que començaren, i anem fent, enguany sempre tenim al voltant de, i en aquest cas en el 2018 tenim 19 trobades arreu del territori. I això és molt important perquè aquestes trobades, d'alguna forma, ajuden i dignifiquen l'ús de la llengua, però a més ens enriquim mútuament, i des d'ací convidem a que quan hi hagi trobades, si voleu entrar, escolavalenciana.org, trobades, entraríeu a veure la llista de trobades que tenim arreu de les comarques, perquè diguem que vertebrem el territori fent escola en cada poble, poble a poble, comarca a comarca, i al final estem aconseguint intentar reconstruir el país que volem, que no estava en bona situació. Sí. Podem descriure què és una trobada, per a qui no ho conega. Una trobada comença, és un dia de cap de setmana, no? Sí, una trobada, a veure, quan començaven les trobades, el seu motiu principal era potenciar la matriculació en valencià. Les escoles d'ensenyament en valencià començaren en diferents punts i sempre per diferents motius. Un podia ser pressió social, que vol dir que n'hi havia pares i mares que volien línia en valencià i començaven, altres que era que l'administració se'l plantejava, o era una decisió del claustre pròpiament, de la comunitat educativa. ¿Vale? Mm. Però en general era més pressió que no l'administració, la que planificava. Bé, per a donar confiança i tranquil·litat a les famílies que se matriculaven en ensenyament en valencià, donàvem nosaltres un dia lúdic, és una festa lúdica i reivindicativa, lúdica i festiva, però també reivindicativa, per a donar confiança de que la gent que s'apuntava a aquestes famílies confiaven en el projecte d'Escola Valenciana, confiaven en el projecte educatiu que estava oferint aquesta escola en concret, perquè era ensenyament en valencià pròpiament, i ahir hem de fer un matís que vol dir que la lectoescriptura comença en valencià.
Això és el punt inicial. ¿Vale? Mm. Quan entrem a la llei podrem entrar en detalls, a la llei actual. ¿Vale? Perquè això, estos contextos van canviant. I, clar, faríem trajectòria i contaríem tota la història de com anar canviant els noms dels programes, però realment anem a la base, que és lectura i escritura en valencià inicialment. Aleshores, per a que les famílies estiguin tranquil·les i que sabien que estaven en un projecte i que no eren dos persones, quatre famílies, sinó que eren moltíssimes, varen començar a fer el tema de les trobades, en aquest sentit. Val? I així les persones que estaven se consolidaven i estaven a gust i sabien que estàvem ahí, que estaven en un projecte il·lusionador, i per una altra banda també estàvem en una travessant que era que les famílies que estaven pensant-se a veure si matriculaven el seu fill, que no tingueren dubtes i que també se matricularen. Per tant, les campanyes de matriculació les comença a Escola Valenciana. I ara, actualment, pues, en el govern actual, pues, estan fent-se campanyes també, i, però han hagut moments molt durs que no han hagut cap potenciació d'aquests temes. No? I aleshores, una trobada, per a concretar-ho, és un matí... Sí, una, no? Sí, perdona. Sí, no, està bé. Una trobada consisteix en que la coordinadora, bueno, nosaltres, Escola Valenciana, estem composats per 26 entitats que formen Escola Valenciana, de les quals n'hi ha 19 que són entitats comarcals, que són les que d'alguna forma potencien la dinàmica de comarca. Val? Aquesta dinàmica de comarca fa que les escoles estiguin il·lusionades, les tenim connectades, fem reunions comarcals, reunions mensuals per a anar organitzant la trobada anual, que és com un esplet que naix a la primavera, o sigui, que és les flors de la primavera estan les trobades. En aquest sentit, en un punt determinat, convidem a participar a les comunitats educatives de tota la comarca. I bé, cada comarca decideix la data, el lloc, vol dir en quin poble ens acull, perquè n'hi ha moments històrics durant la trajectòria que n'hi ha moltíssimes peticions per part dels municipis que els interessa, s'ofereixen per acollir la trobada, i n'hi ha moments en què no. Aleshores, nosaltres som els que gestionem i intentem coordinar. Nosaltres som els que anem punxa que punxa a veure a quin poble anem. I la decisió del programa, l'horari, el dia i tot, ho decideix autònomament cada comarca. Per això veureu que de vegades coincideixen moltes trobades el mateix dia, la mateixa hora. Sí, és veritat. I això és una decisió, que està repartida i que la compartim entre tots, però realment la decideix la comarca i la localitat on va. Per tant, podem trobar en què tenim, històricament sempre ha sigut de matí, diumenge, val? Tot un diumenge de matí, de bon de matí, a les 6 del matí ja estan muntant les taules, els tallers, estan allà organitzant-se, la megafonia, la policia, la protecció civil, les senyalitzacions, tot el que correspon a una logística molt gran, perquè al final de tot, en aquest cas, ja en el 2018 tenim un tema de protecció, no? de pla d'evacuació, totes aquestes coses que es tenen que cuidar molt quan hi ha una concentració massiva de persones, perquè podem reunir al llarg de totes les trobades 220.000 persones, per tant podem... 220.000 va ser el número de l'any passat. Aleshores, això són persones que estan implicades i que estan sensibles per al tema de valencià i acudixen a les trobades per a dignificar i per a passar un dia a gust. Això seria de matí, i durant tot el matí van passant activitats, pot haver una concentració, uns parlaments, possiblement, depèn de quina comarca, de les autoritats, n'hi ha la cercavila, i aquesta cercavila acaba en la benvinguda de les escoles, n'hi ha uns tallers, després n'hi ha pot haver un dinar també de germanor, i n'hi ha un concert de cloenda per la vesprada. Això seria una trajectòria aixina de matí. I són les que teníem habitualment. I després, a poc, han anat canviant-se algunes d'elles, i és decisió també de cada comarca, i per tant, ara tenim dues ofertes. Tenim una que és de matí diumenge i una altra que és de dissabte, i de dissabte de vegades de matí comença alguna activitat, però el punt fort està en que les de dissabte comencen després de dinar. A les 4 hi ha concentració, 4 i mitja a cercavila, a les 5 i mitja comencen els tallers, i bueno, van passant la vesprada. Els tallers són lúdics i són normalment de plàstica i de activitats, però molt d'educació en valors també, o sigui que se cuida molt el tema ecològic i el tema de natura. I després ahí hi participa tota la comunitat educativa de tota la comarca, i a més entitats que se volen sumar a nosaltres, sempre utilitzant material en valencià. Això és indispensable. I cada coordinadora decideix si
bueno, quan tu no necessita acudir a una trobada, ha de sol·licitar-ho a la coordinadora corresponent i cada coordinadora decideix si pots participar o no com a taller, ¿vale? Uh-huh. I després ja pot haver un sopar i pot haver un concert final i així, com és un dissabte, pues dona un poc més de flexibilitat en l'horari familiar per a poder-se quedar i no tindre pressa i bueno, pues l'endemà és diumenge i se pot. Uh-huh. I això és la diferència entre unes i altres. Però vull dir, són molt riques i molt aprofitades, ¿no? O sigui, tenim ahí moltíssimes, les podeu veure. 220.000 persones el 2017 entre comarques, estem parlant de pobles i barris també de la ciutat de València. Sí, sí, ciutat de València, ciutat d'Alacant, o sigui, on estiguen les trobades, o sigui, que cada un decidís, però sí, 220.000 ha sigut el resum de l'any passat. Uh-huh. Clar, estaves parlant també, has nomenat la lectoescritura com un punt fonamental de la formació en valencià inicial, no? I així incidiu en un premi important que és el Sambori. El Sambori és un... Correcte, sí. En una... Parlem del Sambori. Parlem del Sambori. Bé, en un moment donat, justament Josep Jaqués, que també va ser un dels presidents inicials de la nostra entitat... I convidat a la represa, també. Sí, que Josep va ser el primer. I després estava Carme Miquel més temps, i després ha estat Vicent Romans durant 8 anys, després ha estat Diego Gómez durant 8 anys, i ara estic jo en este moment que també estic complint els 8 anys. O sigui, uh-huh, que estem ahí en la trajectòria. Uh-huh. Vale? I després hem de dir que tots els presidents de la Valenciana, després de deixar-se el càrrec, continuen actius. Continuen uh-huh actius i en Escola Valenciana funcionant en la seva comarca o on corresponga. Uh-huh. Quin era? El Sambori. El Sambori. Sí. I passa el següent. Ho dia perquè Josep Jaqués, uh-huh, que és una persona molt il·lusionada i molt imaginativa i molt creativa i que no se para per a res, o sea, no té uh-huh cap problema de qüestió de dir, bueno, pues no se podrà fer, o sea, totes les utopies ell intenta realitzar-les. Per tant, uh-huh, jo me l'estime molt al Josep i ell va fer en aquell moment, bueno, tots se l'estimen molt, tota l'Escola sí Valenciana, ell va fer en aquell moment una il·lusió i va crear el concurs Sambori de literatura en valencià. I en un moment donat crearem la Fundació Sambori, de la qual Escola Valenciana formem part majoritàriament com a entitat fundadora, però també tenim il·lustradors, escriptors i gent, bibliotecaris, o sigui, els col·lectius estos també estan implicats. Tots els que estan implicats en l'animació lectora estan ahí. Entonces, el concurs del Sambori, bueno, jo no sóc el president del Sambori, en este cas és Laura Font, en este mm-hmm moment, la presidenta, i, bueno, pues, però tenen una constitució com la nostra i, mm-hmm, i d'alguna forma el que fem és el concurs de literatura en valencià de tot el territori. I, a més, també el tenim, hem convidat a Catalunya i hem convidat a les Balears. O sigui que també tenim... I té categories, no? I té diferents categories des de 0 anys fins a la universitat. Val? Mm. I bé, simbòlicament, pues ja podeu imaginar-se, de 0 a 3 és una etapa, és l'etapa infantil primer cicle, després de 3 a 6 la segona, i després tenim per cicles, primer cicle, segon cicle, tercer cicle de primària, secundària, primer cicle i segon cicle de secundària, batxillerat, cicles formatius, tenim també el tema de les escoles d'adults, que és fonamental, molt important, mm, i després està la universitat. ¿Vale? És un concurs de relats. Sí, són, sí, correcte. Sí. O sigui, el que tenen que fer és imaginativament, i cada un li marquem uns mínims en la seva redacció, i bueno, pues, diguem-ne que és per a animació lectora, però és d'escriptura. ¿Vale? Mm. I bueno, pues, en alguna forma, això ha tirat endavant, ja ha complit 20 anys, en guany 2018 complís 20 anys, i això és una trajectòria important, un aniversari fort, i el que fa és que fa que els mestres en les seues aules tinguin que organitzar-se per a poder tindre aquests treballs en el moment que correspon i, per tant, han de muntar un taller d'escriptura. És important muntar un taller d'escriptura perquè se va elaborant el text conforme va creixent. I, bueno, pues, arriba un moment en què tenen que elegir uns que són finalistes d'escola, són finalistes de comarca, són fases, anem a fer-ho com una piràmide, val? O sigui, des de la base tenim ahí moltíssims mestres i escoles implicades, moltíssims alumnes, bueno, podem dir que estan participant al voltant de 80.000 alumnes. 80.000 alumnes. I en aquest sentit, Jaqués, que és el que li agrada molt això de les estadístiques, comenta que, i té raó, comenta i té raó, que és el concurs de literatura en llengua minoritzada més gran d'Europa, segur. I probablement del món. Probablement del món, això ja no ho vaig a dir. Però sí, possible. Ja ho dic jo. Sí, sí, que barbaritat. Però no s'atura ahí. Tenim moltes més coses que parlar. La música, si a la literatura li posem música, arribem fins a un altre projecte d'Escola Valenciana, que és la gira.
Sí, la gira per la llengua. Esquars s'han eixit una barbaritat de grups. Sí. De música en valencià. Bé, nosaltres per normalitzar els altres àmbits vam pensar en un moment donat, a veure, això ja que entendreu i no és precís, no és necessari ser mestre per entendre el que vaig a dir. Una llengua s'aprèn que s'utilitza i a parlar s'aprèn parlant. I en aquest cas, a més, necessitem, vam pensar que caldria eixir de l'escola i aquesta llengua utilitzar-la en altres àmbits. Per tant, començarem a crear, així com el Sambori, hem dit que és molt escolar, molt concret en escolar, en altre necessitem eixir fora. Per tant, vam començar a crear diferents projectes i programes. ¿Vale? Clar, en aquest cas tenim la gira, tenim el cinema, tenim... Sí, anirem a PAMS. Anirem a PAMS. Anem a la gira d'Escola Valenciana de Música. La gira d'Escola Valenciana. De grups de... També complís, si no m'equivoque, ja complís els 12 anys també. I en aquest cas, bueno, doncs va ser una iniciativa, nosaltres li diguem que és un circuit de música en valencià, però molt concret, en valencià. Se diu la gira per la llengua d'Escola Valenciana. O sigui, si tenim cognoms. És igual que diguem cada comarca, les nostres entitats són la Ribera, Escola Valenciana, l'Horta Nord, Escola Valenciana, i així en Xina anirem repassant totes les comarques. Bé, doncs així també passa. La gira d'Escola Valenciana. I bé, aquell moment va ser il·lusionador perquè ens vam adonar de que potenciant això, a poc van sorgir i van néixer molts grups de música. Este projecte el coordina Boro Gómez, que és el president del Camp de Túria en este moment, i bueno, pues, ell vos parlaria més en detall, però al final de tot, entendre-ho fàcil és potenciar que en la música també se pot fer en valencià. I ahí han nascut molts grups, com estem comentant. Comencem sempre en un concert de falles, que per dir algo, per dir quin és l'inici, el tret d'eixida. També ve de cara a la primavera, tot això ve de cara a la primavera, tot l'any estem gestant-ho, i en un moment donat, enguany, hem fet un concert de falles a Vivers, i esperem que això puga continuar, duent un cartell preciós de grups que participen. Després, cada trobada, al voltant, perquè és una excusa més, no? És per a enganxar a la gent que ja s'ha fet més major, ja no són els d'infantil i primària, i els de secundària els hem d'enganxar en algun lloc, i els universitaris. Aleshores, els convidem a participar en els concerts. I cada trobada organitza el seu, munta el seu horari, pot ser justament darrere de la trobada, al final, o pot ser un altre dia, una altra nit, que hagin convocat aquest concert. El concert sempre sol ser molt econòmic, de vegades és de franc, perquè ens ajuda moltíssim, de vegades l'Ajuntament que ens acull, depèn de com vagi. I va passant trajectòria i van fent-se molts concerts al llarg de la primavera. I tenim una cloenda especial en una localitat menuda de Castelló que es diu Benlloc, i Benlloc fa una cloenda que se diu el Festlloc. I un ajuntament de 1.000 habitants acull al voltant de 15.000 persones que passen per allí aquests 3 dies de concert. O sigui que també és un goig veure com està això. I nosaltres fem que això estiga viu i també... Estem parlant d'un volum de gent espectacular, perquè parlem de les trobades 220.000 persones, del Sambori 80.000, de la gira, només en el Festlloc tenim, hem parlat de 15.000 persones i que mou la gira molta més gent. Per tant, estem trobant la dimensió d'Escola Valenciana, que a hores d'ara és espectacular. Però no s'atura ahí, anem a un altre projecte que és el voluntariat. El voluntariat pel valencià també és un projecte d'Escola Valenciana. Sí, el voluntariat pel valencià també va ser... Bueno, així com som molt assemblearis, de reconèixer que este me va com a president... No, en aquest moment no estava com a president. En aquest moment, en el 2004, setembre de 2004, anàvem a presentar un projecte que es diu D'Acord a Catalunya, anàvem a presentar-lo, un projecte d'acollida, i vam veure una cloenda del voluntariat per la llengua a Catalunya. Aleshores, vam pensar que... Per què no? Per què no? Si nosaltres tenim llengua pròpia, podem fer això, que és acollir els nouvinguts o els que viuen així molt de temps, a convidar-los, perquè així n'hi ha moltíssima gent, diu, això és per als que venen de fora. No, per als que venen de fora i per als que estan així. Molt de temps que no han tingut ocasió de parlar en valencià. I els convidem. O sigui, nosaltres el voluntariat hem d'entendre que és un regal per a que aprenguin la llengua. O sigui, és un regal dels que podíem dir que, bueno, pues, si ho vols ho agafes i si no, però que a més anem a fer amics, segurament. I el voluntariat consisteix simplement en això. O sigui, són parelles lingüístiques, n'hi ha voluntaris i aprenents. Els voluntaris són els que sí que parlen habitualment en valencià, i els aprenents són els que coneixen un poquet però necessiten soltar-se a parlar. L'exemple fàcil és...
si tens el carnet de conduir i fa temps que no conduïxes, no pots eixir a la carretera ara, en aquest moment, conforme està el trànsit. No recomanem tens, això. No, hi ha que anar i dur un monitor, hi ha que fer unes pràctiques prèvies, no? Mm. O si tens ganes d'anar a la piscina i vols nedar bé, pues, te tires, no te tires, però si el monitor està propet, segurament que te tires. Pues així passa igual. O sigui, tu llança't a la piscina de parlar en valencià. Els xiquets, normalment, de l'escola s'equivoquen i no passa res, i els majors tenen aquest punt de l'autoestima que no se llancen. Per tant, es convidem. Com ho fem? 10 setmanes, una vegada a la setmana, durant una horeta, ja que inscriure's. Tenim al voltant de 80 municipis que estan en marxa en aquest tema perquè han volgut fer-ho i nosaltres els oferim el nostre assessorament i logística per organitzar. Tenim uns material de suport per als voluntaris, perquè tinguin una guia de conversa. I la pregunta important que ens fan de vegades és que cal ser mestre? No cal ser mestre. O sigui, pot ser una persona del carrer que treballa de qualsevol ofici, o sigui, un jardiner, un metge, un mecànic, el conductor de l'autobús, no passa res. Que parle valencià. I la segona pregunta que ens fan diu, i quin valencià li tinc que ensenyar? Diu, el que vostè parla, senyora, el de Sueca, el de Vinaròs, el de Oriola, el de Llaurí, el que vulgueu, vale? O sigui, qualsevol d'aixòs. Uh-huh. I és la pronúncia, o sigui, això, per exemple, ja si tenim una persona nostra que és la nostra tècnica, la que coordina aquest tema, que curiosament és d'Ariana Grossa, que és de Romania, i aleshores és una romanesa adoptada o una valenciano-romanesa, uh-huh, que té una pronúncia que li pilles i saps que tens compte quina és la pronúncia, una pronúncia diferent a la nostra, doncs està participant com a sí, activa ella, en el voluntariat. Ella és la nostra tècnica, és la que coordina tot aquest tema, perquè ella diu que és un producte del voluntariat. Ella va començar d'aprenenta i després se feu voluntària i ara està coordinant les parelles lingüístiques i el programa amb més gent. Quantes històries anònimes n'hi hauran darrere del voluntariat que no coneguem? Sí, i algunes sí, que coneguem, perquè també d'així projectes com Teatre en Valencià i més iniciatives que ha sigut engrescador, no? Clar, nosaltres des d'Escola Valenciana i jo com a president avui així agraeix la convidada de la represa, que no ho he dit abans, uh-huh, però ja veus que de cada projecte d'estos podríem fer un... Podríem fer tot un programa. Tot un programa de cada trosset d'aquestos, eh? Per dir que això s'ho apunteu i quan vulgueu podem repetir alguna situació concreta. De fet, no som envejosos i convidem a que també escolteu Radio Escola, sí, perquè és un projecte en el qual se pot també parlar d'estos temes en més profunditat. No diguem que no ho deixem de fer en la represa, sí, però parlem també de Radio Escola. Vale, que, Radio Escola. Què vol dir Radio Escola? Va néixer fa poc de temps, fa 3 anys escassos, quasi 4, i bueno, no podíem ser molt envejosos, però sí que estàvem en un moment donat, això veníem de... En un moment donat, i hem de donar-les gràcies a moltíssima gent que estava ahí, que estava ajudant-nos fent el mural d'Escola Valenciana. Uh-huh. Perquè varen proposar i altruistament, ahí teníem Amàlia Garrigós... També convidada de la represa. A Txelo Rivera, teníem a Josep Moreno i a Iñaki. Uh-huh. Els quatre ens ajudaren a poder estar així i fer que n'hi haguera una flameta, una llumeneta i al fons que sí que funcionava la ràdio, que la ràdio estava en marxa, en valencià, uh-huh, i feien el mural d'Escola Valenciana. Hagué un moment en què, clar, duien ja temps en nosaltres, quasi 2 anys en marxa, i, bueno, vam desistir, era un programa mensual. I a partir d'ahir vàrem pensar en una altra situació. Aleshores, vàrem proposar fer Ràdio Escola. I igual que teniu aquest estudi tan bonic així, des d'Escola Valenciana vàrem dissenyar un projecte que oferim a les escoles per a que tinguin ràdio en la seva pròpia escola. Llevat de que puguen anar de visita a una emissora municipal de la xarxa o que tinguin alguna altra situació de que puguen anar a veure una ràdio privada. O la ràdio d'Apunt, que també està... Exacte, començant ara poden anar. Però que vull dir que en aquest moment no teníem res per anar i eren les escoles de la xarxa, les ràdios de la xarxa. Però nosaltres els oferim muntar aquest equip, val? Mm-hmm. I per llevar-li la por a això, tenim un pressupost especial molt senzillet, que no arriba a 1.500 euros de tot el canvi, uh-huh, de tot el canvi este, uh-huh, i bueno, pues sí que se pot fer. Una escola pot recórrer a nivell municipal o a nivell de l'AMPA o a nivell d'escola mateixa, econòmicament això se pot fer. I per a llevar-li l'aport de com funcionen les coses tècniques dels botonets estos i de gravar tot això que feu així, la màgia que diguem d'enregistrar i de posar música i tot això, bueno, pues també fem un assessorament i tenim unes classes concretes
per a fer aquesta sensibilització, aquesta preparació als mestres que vulguin d'aquesta escola. Aleshores, això també ho oferim. I en aquest moment pues, tenim al voltant de 35 escoles que estan en marxa d'aquest tema de radioescola. I bueno, pues, anem fent. I de moment hem fet també 3 jornades de radioescola arreu del territori per a que les que estan en marxa expliquen el seu projecte i facin una mostra i per al mig també convidar les altres per a que vagin venint. O sigui, que tenim una xarxa de radioescola. Uh-huh. I concretament els xiquets i les xiquetes graven programes o com funciona en concret? Cada escola s'organitza, però de moment el que hem aconseguit ha sigut que cada escola sàpiga com fer aquestes coses, perquè així quan diguem això és important que recordem una cosa de mestres, que és que algú diria la ràdio per a què? Per a treballar l'expressió oral? Un moment, treballarem totes les habilitats lingüístiques d'una llengua. Què són? Escoltar, parlar, llegir, escriure i conversar. Aquestes 5 habilitats lingüístiques se treballen totes ahí. Perquè en una ràdio, igual que estem ara tu i jo conversant, mm-hmm. i jo m'espere, ja que tu, ja mm-hmm. n'hi ha un torn, bueno, pues això. Però és que sí que és prèviament, per a gravar 5 minuts de ràdio, han tingut que preparar-se tot allò que feu vosaltres, no? El guió de ràdio diu locutor 1, locutor 2, música, entra música, alça música, no sé què. Tot això hi ha que preparar-ho. I quina música posem, vale, o efectes especials, si estem fent alguna retransmissió d'un conte o el que siga. Mm-hmm. Entonces, ells s'organitzen. N'hi ha escoles que organitzen el seu programa i el pengen a la seva xarxa, que vol dir en la pàgina web de la seva escola, i poc més, perquè no seria correcte emetre pirata, que també podrien fer-ho. Mm-hmm. Amb 1.000 euros més tenen una altra antena de ràdio per a poder emetre en el seu àmbit. Lo millor és connectar-se en la emissora municipal que hi ha de la xarxa. Mm-hmm. I bé, pues fent això, en un punt determinat, el que hem arribat ha sigut que enguany, este curs, 2017-18, la nostra tècnica de ràdio, que és Alba Berisser, nos ha oferit una situació que estem en marxa, també amb el suport de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que fa una apartada d'ahir, i fem un programa de ràdio setmanal. Mm-hmm. De ràdio setmanal, que també això ja és seriós, eh? Un programa de ràdio setmanal que dura al voltant de lo que demaneu sempre en les emissores, que no se passe de 55 minuts, perquè pugui haver ahí l'impàs este de les notícies, lo que siga. 55 minuts és un pas del podcast que envia. I ahí introduïs l'agenda d'escola valenciana, però introduïs molt de material que li envien les escoles. Ella a una escola li demana una sèrie de materials i el profe d'allí, el mestre d'aquesta escola, s'il·lusiona, convoca xiquets i preparen això i ho envien a Alba. I Alba fa tota la situació. O sigui que una, són àmbit d'escola, simplement, àmbit de localitat, si volen emetre-ho en la xarxa de divisions municipals per al seu compte, en la pàgina web, i per una altra banda li enviï material a Alba per a emetre. Per tant, des d'ací també convidem a que la gent pregunte què és això, que és molt fàcil i que il·lusiona molt, i a més inclou a xiquets que de vegades diries este xiquet, no sé què farem amb ell, si podrà parlar. I és pues, com boia sí, la ràdio. Els xiquets que tenen certes dificultats, així els ajudem a la seva autoestima per a tirar endavant. Molt bé. Hem parlat de trobades, hem parlat del Sambori, hem parlat de la gira, hem parlat del voluntariat, hem parlat de radioescola i parlem també de cinema en valencià. I de més coses. Vale, de cinema en valencià, bé, també és un àmbit que si regireu com està l'oferta cultural al País Valencià, poden ofertar teatre en valencià, segurament, vale? També ho han fet. I està ahí també un circuit de teatre que se fa, que venia ja d'una connexió entre municipis. Però el cinema, jo no recorde, repasse i no tinc una oferta contínua de cinema en valencià. El cinema en valencià també és una oferta d'escola valenciana que ofertem en horari lectiu per als alumnes i en horari d'oci per als ajuntaments, si volen, de pel·lícules en valencià, en diferents nivells, a nivell educatiu i a nivell infantil i primària, sobretot, i secundària, i cada... bueno, així n'hi ha un equip, que en aquest cas n'hi ha unes persones que duen esta Mercè Martínez, és la tècnica que tenim de coordinació del projecte, i després sempre tenim en què ella oferta i després se repassa i se mira durant el moment de
de l'estiu, se miren quines són les pel·lícules més adequades, més apropiades, les que estan de moda, però que estiguen, per supost, doblades en valencià. I bé, pues les ofertem, participen i també s'oferta a nivell municipal, en cada municipi. Així també podem parlar de que podem parlar de tranquil·lament de 40.000 alumnes que passen per el cinema en valencià arreu del territori. I això ajuda molt a normalitzar en que també poden anar al cinema en valencià. Poden anar al cinema, a una sala de cinema de la seva localitat o pròxima, desplaçant-se, i també poden reproduir-ho en la pròpia escola, però aquest trosset és diferent. ¿Vale? L'ambient, el que volem nosaltres, és anar al cinema amb normalitat en valencià. I l'altre tros és, també tenim cinema a la fresca per a l'estiu i també tenim cinema en valencià per als adults, si un ajuntament vol programar-ho en la seva oferta cultural de cap de setmana, per exemple. I això sumem també la Lliga Debat, que és més recent. Sí, la Lliga de Debat té esta... No, te ho dic lo de debat perquè sí, és un debat, però és de debat perquè els alumnes... el que estem fent és en esta Lliga de Debat que ve de la xarxa d'universitats, de la xarxa Vives, perquè està unificant totes les universitats que participem i compartim llengua. Aleshores, d'alguna forma, estem normalitzant també el tema de la unitat de la llengua, que no tenim cap problema en dir que ho tenim claríssim, que això és així i està totalment comprovat i científicament. I reconegut. Vale? Reconegut. Però, en aquest sentit, va néixer a poc, va néixer perquè, bueno, sempre totes les coses naixen a poc i ara tornarem a les trobades una miqueta perquè ens hem deixat alguna coseta. Molt bé. En la Lliga de Debat va néixer a la zona d'Alacant i, bueno, pues allí un company, Ismael Vicedo, que és el nostre treballador tècnic d'aquella zona, de la Cívica d'Alacant, va connectar a la Universitat d'Alacant i va veure que això estava bé i allí començaren a fer. I després, a poc ens anaren contagiant. Aleshores, ara ja tenim oferta de Lliga de Debat en totes les universitats valencianes, en totes, en les 5 universitats valencianes. I en què consisteix? Consisteix en ofertar a els alumnes de secundària i de batxillerat, que normalment els que s'inscriuen solen ser de quart de batxillerat i primer, perdó, de quart de l'ESO i de primer de batxillerat, perquè els de segon de batxillerat estan ja preparant-se per a la universitat i tenen el cap massa marejat. Venen aquestes personetes, s'organitzen gràcies a que n'hi ha un professor o una professora del seu institut que s'apunta i que, a més, vol preparar-los, que normalment hauria de ser el de valencià, no? per entendre-nos, però que no passa res que sigui el de filosofia o el d'història o el d'educació física. O sigui, ha de ser uno que tinga ganes de preparar els alumnes en ajudar-los a preparar-se, diguem, per a tindre taules, estar en un lloc determinat per a parlar en públic. Però ha de defensar dues situacions. Se treu un tema i, bueno, enguany era que si la broma... Bueno, cada any és una cosa, perquè si l'internet mos fa lliures o si, en este cas, bueno, si els diners fan la felicitat, enguany crec que era el tema de si la broma, l'humor té límits, ¿vale? I aleshores ahí se tenen que preparar dues situacions. L'equip, que està format per 5 personetes, bueno, pues tenen un que és el que fa de pivot, d'alguna forma, i els altres els que també col·laboren, i un fa l'exposició. Però li pot tocar defensar a favor o defensar en contra. I aquesta jugada no saps com te toca. Aleshores, va ahí. I el que compta per al jurat és la manera d'explicar-ho i com s'expressen en públic. I, bueno, pues, el que estem fent és crear persones que estan sensibilitzades i estan, diguem, són formades per a poder tindre el que avui en dia, ja sabeu, el 80% dels oficis són d'expressió oral. I, bueno, hi ha alguns oficis encara no estan inventats, els oficis que treballaran els estudiants d'avui en dia. Però podem dir això, que han d'estar preparats per al que siga, i per tant estan ahí. I, a més, són objectius, són crítics, i se posicionen en la situació que correspon, i respeten a l'altre, que també és important, respeten a l'altre en l'altra opinió. I això, sumem les unitats d'educació multilingüe, també. Sí, en l'Escola Valenciana vàrem crear, vàrem proposar a les universitats valencianes el tindre unes unitats d'educació multilingüe. Bé, la primera va estar en Alacant, després en la Universitat d'Alacant, després vàrem aconseguir també conveniar la Universitat Jaume I, la UGI de Castelló, i després va estar en València. Les unitats d'educació multilingüe, nosaltres sempre, està formades per
uns membres representants d'Escola Valenciana i membres representants de la universitat corresponent, dels seus departaments que corresponen a, normalment relacionats amb les llengües, per supost, però això ja ho decideix la universitat, i també de magisteri, per suposat, i són estar al punt. En aquest sentit, nosaltres fem de referència a les unitats de l'Institut Multilingüe perquè ens serveixen molt, perquè són les universitats valencianes les que donen suport al model educatiu que volem en quant al tema de les llengües, l'aprenentatge de les llengües. Qui sap en aquest país més d'aprenentatge de les llengües? Les unitats d'educació multilingüe són les que tenen diguem, la màxima experiència en aquest tema, perquè les llengües s'aprenen utilitzant-se, però tenim moltíssima experiència en altres països del món que en llengües en contacte, en un món globalitzat, començar per la llengua minoritzada dona bon resultat. Per tant, així hem de donar les gràcies a les universitats i a les persones que participen de les unitats d'educació multilingüe. Uh-huh. També la reivindicació, hi ha dos vessants que per a la gent que estiga escoltant a Vicent Moreno, president d'Escola Valenciana, n'hi ha que recordar que Escola Valenciana passa els murs de l'escola i, per tant, també entra en l'educació en valors, en la solidaritat, a través d'iniciatives com, per exemple, l'Eurollavor de solidaritat, no? Sí, este és un altre, perquè nosaltres, dins del que diguem, el nostre model d'escola, diu l'escola que volem, ha de ser plurilingüe, ha de ser multicultural, ha de ser inclusiva, ha de ser solidària, ha de ser compartida, ha d'estar en una vessant de que hem d'educar en valors. En valors per a fer ciutadans de primera, ciutadans objectius i crítics amb la societat en la que es toca viure i que sàpiguen comportar-se com correspon en cada moment. En aquest apartat vam pensar que un tema de solidaritat era important i bueno, plantegem una proposta que la debatim en la nostra Junta d'Escola Valenciana i acordem a quina entitat li fem, diguem, la donació. La donació que nosaltres proposem a les escoles que facin la seva vidriola i que facin una donació simbòlica. És a dir, un euro és una cosa simbòlica. Uno pot donar el que vulgui, no? Pot donar més 30 euros que vulgui, però 20, un euro per un xiquet no significa res, en la paradeta se ho gasta en no res. Mm. Aleshores, li proposem que faci una donació simbòlica i que això se treballa en classe. Se treballa en classe i se veu una motivació pedagògica de per què ho fem això i per a qui va. Bueno, doncs hem fet diverses. Hem fet Metges Sense Fronteres, hem fet ajuda per a Creu Roja, Amnistia Internacional, hem fet també per a Haití, per a Gaza. Bueno, tenim, segur que me deixi alguna, no? I bueno, pues, de vegades és... Bueno, i quan no tenim ninguna història concreta de proposta, ens deixem assessorar per un col·lectiu que són membres d'Escola Valenciana de la Vall d'Albaida, que és Escoles Solidàries, i aleshores, bueno, pues, arrepleguem propostes. Enguany hem arreplegat una, que era Africa House, i bueno, és una entitat xicoteta i bueno, pues, enguany hem arreplegat. Depèn de com va la participació, pues, n'hi ha uns diners, uns altres. El més simbòlic no són els diners, són el fet de donar-li notícia a que estem fent aquesta ajuda i que les escoles s'eduquen en valors. Mm-hmm. Evidentment, repassem la xira, el cinema, la ràdio, etc. I tot això, el que la gent suposa que per l'origen reconeix són les trobades que voldríem comentar. Sí, que hi havia dos cosetes ahir, que les trobades, com heu vist, són en aquest horari, però tenim dos punts que fem un altre horari diferent, ¿vale? I ara veureu per què. Perquè els alumnes de secundària moltes vegades ja no acompanyen els pares per a les trobades i necessitem donar-los un altre enganxe, no? I els proposem un altre. Per tant, estem fent, en aquest cas tenim una només, i aquesta és la proposta de que s'escampi arreu de les comarques, igual que s'escampa la Lliga de Debat. També ha nascut en el sud. Esta també està en el sud, en Alacantí, i és una trobada que justament, bueno, és que no volia contextualitzar, però bueno, demà mateixa en Alacant, en Sant Vicent de Raspeig, està la trobada de secundària. Nosaltres li diguem la trobada de secundària. I són tota la zona de l'Alacantí acudix a un centre educatiu en horari lectiu i bueno, és una activitat lúdica dins de l'horari lectiu, però que potencia el valencià i a més n'hi ha tallers, etc. i n'hi ha un concert, segur que n'hi ha un concert. ¿Vale? I això és una proposta per a fer-la arreu del territori i des d'ací estic convidant els meus companys de les altres comarques a que puguen organitzar aquesta trobada, no? Una trobada com això també. I tenim una altra, que és el quart any que estem fent-la
i que, bueno, pues, gràcies als ajuntaments que tenen sensibilitat per el tema de valencià, sabeu que per la llei d'ús n'hi ha un apartat que és allò... Bueno, la llei d'ús, aprofite per a recordar que enguany complirà 35 anys i encara estem reivindicant l'ús normalitzat de la nostra llengua. Bueno, pues, és una feina que tenim per fer, però és igual, la llei d'ús per a nosaltres ens serveix molt. Perquè nosaltres estem així mantenint la flama de la llengua, recollint el testic d'aquell moment de 1707 i no del 25 d'abril, perquè va ser la batalla, quan algú diu ara m'estic canviant de tema. Sí, no, està bé, està bé. Sí, però perquè, perquè realment la gent no desconeix que el 1707 és en juny, sí, quan es perden els drets. O sigui, n'hi ha un punt en què 1707 és la batalla i nosaltres estem recordant que hem perdut una batalla. I quan algú des de fora diu esteu celebrant una batalla, diu no, estem celebrant una batalla, no. Estem celebrant que malgrat aquella batalla i malgrat que el 29 de juny és quan varen fer el decret de la nova planta de 1707, que és el que va deixar de... diguem, de que el valencià estiguera ahí tan potent i tan viu, bueno, pues, i tota la castellanització que va vindre posterior, en un moment donat nosaltres estem celebrant que encara estem així, que estem així, que som els hereus d'aquell moment, i per tant nosaltres som socarrats i som d'aquells, ¿vale? Igual que socarrats de Xàtiva o de Vila-real, pues això. I vos diria, per la llei d'ús, m'he anat a l'altre tema, perquè la llei d'ús marca territoris, que això... amb tots els respectes i el context polític del moment segurament no donava per a més, però separar territoris en un país valencià com el nostre no està bé. Aleshores, espero que això en algun moment se solucione, perquè tots són ciutadans de primera i tots haurien d'estar aprenent valencià i castellà al mateix nivell. I bueno, pues nosaltres en les zones castellanoparlants, que és el que estava dient, que tenim zones valencianoparlants, zones castellanoparlants, en les zones castellanoparlants no havíem entrat. I fa 4 anys que estem propiciant que allí també haurien de tindre el regal d'aprendre valencià. I tenim unes trobades a l'Alt Palància, i per tant enguany és a Begís, i bueno, hem fet allí un recorregut de pobles que ens han acollit i ens donem les gràcies i bueno, pues seguim avant. Esta se fa també un divendres i és un divendres també lúdico festiu en horari escolar i allí participen. Uh-huh. Estem parlant tot des d'Escola Valenciana, que evidentment és un moviment que neix de les escoles, però estem barrejant tota l'estona drets i educació. Està molt vinculat perquè la llengua, per desgràcia, ha estat motiu de conflicte en la història, no? I gràcies a Escola Valenciana s'ha recuperat. Si repassem breument la història d'Escola Valenciana i ara hem repassat les iniciatives, se deixarem un munt de coses, perquè no, és tal l'activitat que s'ha generat que no se pot fer un resum en 55 minuts de tot el que... Per tant, disculpem als oients de que no mencionem totes i cada una de les iniciatives perquè ha sigut un moviment gegant. Dins dels drets, també hi ha la reivindicació dels drets del valencià. Sí, correcte. Tenim una oficina de drets lingüístics. Nosaltres la tenim així configurada com a tal. Per què? Perquè oferim a la ciutadania que, bueno, ara se pot fer d'una altra manera perquè també hi ha una oficina de drets a nivell de conselleria, política lingüística, però abans no estava, per tant, nosaltres això ho vam fer abans, i era per a recollir totes les queixes que hi hagueren al voltant de situacions d'ofensa als drets lingüístics dels valencianoparlants. I n'hi havia dos vessants. Una, a nivell escolar, el que no tenia oferta d'ensenyament en valencià o allí havia passat alguna qüestió i tal, per a reivindicar-la a nivell administratiu i a nivell jurídic. O sigui, nosaltres acompanyem a qui toque a nivell jurídic també. I després tenim un altre que és en l'ús social, en el carrer. O sigui, com allò de que no, ja no val això, de que no m'entiende i que... i que hableme vostè en otra lengua, no? No, esa no val, ¿vale? Nosaltres ja estem en un altre àmbit. I aquest tema també el tenim defensable, i és la nostra oficina. Recollim les queixes i les transmitim, o bé a l'administració, en aquest moment podem transmetre-les a l'administració, i també com a mínim al síndic de greuges. Dins de l'administració, evidentment l'Escola Valenciana ha sigut un motor també de la recuperació dels drets després dels 25 anys del Partit Popular a la Generalitat Valenciana, i el nou govern valencià presenta una iniciativa que és la llei de plurilingüisme, no? Quina és la posició o la postura d'Escola Valenciana en la llei de plurilingüisme? Bé, en la llei de plurilingüisme nosaltres, malgrat que li trobem algunes mancances en algun apartat que correspon, perquè és bé donada i està molt supeditada a la LOMCE, i per tant des d'ací tornem a reivindicar que la LOMCE hi ha que derogar-la quan algú
puga aconseguir a nivell estatal. Com ve supeditada això, pues ve condicionada també i ens obliga a uns percentatges de diferents llengües, entre elles el castellà, que en alguns àmbits no és necessari, en alguns àmbits educatius de diferents comarques, pues, bueno, no és necessari entrar el castellà des del principi, però bé, ahí està. Uh-huh. Aleshores, nosaltres la tenim que veure en positiu, perquè així nosaltres som els del sí al valencià, nosaltres som els que l'educació ens dignifica i som els que diguem que hem d'estar ahí i l'ofici de ser mestres és important. Mm. I bueno, pues en tot això podem parlar ara després. Sí. Però la llei marca una sèrie de percentatges mínims per a cada una de les llengües i nosaltres proposem que recomanat per les unitats valencianes, per les unitats d'educació multilingüe i vist com anar la trajectòria de com s'introduixen i s'aprenen les llengües, necessitem que dins d'aquest marc legal que cada centre ha tingut que dissenyar el seu projecte lingüístic de centre i que ha arribat a un consens dins de la seva comunitat educativa mitjançant el Consell Escolar. Un impàs. La LOMCE mana que el director és el que mana de tot. I així estem fent-ho democràticament, tot. ¿Vale? Tant internament com la llei. I la llei demana que passem per el Consell Escolar i que n'hi hagin 2/3 d'aprovació. Amb la qual cosa, aquest projecte lingüístic de centre és un consens gran dins de la seva comunitat educativa, dins de l'escola, i arriba a 2/3. I marca quins percentatges i quines àrees va donar en valencià, en castellà i en anglès. Bé, nosaltres de l'Escola Valenciana, en aquest posicionament, l'hem dit molt fàcil i hem suggerit, hem aconsellat, hem assessorat als centres educatius a que tinguen més d'un 50% de valencià. Un centre educatiu que tinga menys d'un 50% de valencià no garanteix que l'alumne, quan acabe, domini en igualtat de condicions el valencià i el castellà i la introducció a la llengua estrangera. Per tant, la nostra proposta, diríem, abans teníem línies en valencià, teníem el programa d'ensenyament en valencià, teníem l'altre que teníem des del 2012, el programa plurilingüe d'ensenyament en valencià. Bueno, ara què tenim? Ara tenim un programa únic i això també està bé, perquè així trenquem els guetos, que no hi ha que separar. De vegades en una escola han hagut 2 escoles en una. Bueno, pues tenim que tots treballem per el mateix, que és aconseguir aquest objectiu final, que és dominar en igualtat de condicions el valencià, el castellà i l'introducció a la llengua estrangera. Però per això necessitem tenir un percentatge de més d'un 50% de docència en valencià. Uh-huh. Com veus el futur d'aquesta llei? Creus que estem en el camí correcte? Creus que és un bon inici? Pensa que sí, els bons professionals de l'escola saben què tenen que fer, el percentatge serà el que toque i dins de l'escola cada un utilitza el temps en la mesura que correspon perquè tot ve donat per la pressió que pugui haver de cada una de les llengües. Per tant, tu si un alumne el tens que necessita més reforç en una llengua o en una altra ja li faràs l'equilibri. Però el futur el veig positiu. Nosaltres sempre ho anem a veure en positiu. Nosaltres som il·lusionadors, sempre estem somiant en un projecte que de vegades és una utopia i de vegades després se converteix en realitat, no? Com el que comentàvem del Sant Mori. I llavors, ara en este trosset, el que li passa és que hem iniciat un camí i pensem que arribarem a un terme adequat, val? Mm-hmm. Jo crec que és il·lusionant perquè sou, en part, sou mestres. I els mestres és un ofici que té unes particularitats diferents perquè ha de pensar en realitzar un bon present però sense perdre un bon futur. I realitzar un bon futur sense perdre un bon present. I això el converteix en un ofici realment especial. No? Com es viu el ser mestre? En quines característiques hauria de tindre un mestre per la societat actual? No? El perfil del mestre, sí. Ara que venen oposicions, aprofite perquè bueno, pues les oposicions són les oposicions i això uno pot estar a favor o en contra de les oposicions, però és el que n'hi ha de moment. ¿Vale? Però quan uno està treballant del que siga, vull dir que ara tu treballes així, un altre treballa de jardiner, un altre treballa de mecànic, bueno, ha d'estar il·lusionat pel que està fent, perquè si no, no treballa a gust. I si treballa, en aquest cas, anem a centrar-se. L'ofici de ser mestre és superimportant, i dic l'ofici, se l'han de creure. Els mestres que eixen de les facultats de magisteri han de ser conscients que han elegit un ofici per a treballar en cos i ànima i dedicant-se al que és més important en l'escola, que és els xiquets. Els xiquets han de ser feliços i han d'estar aprenent sent feliços. D'alguna forma els estem enganyant, jugant, però estem intentant que aprenguin coses. Però no és un tema, en aquest cas, ja no estem en una escola memorística, estem en una escola viva, una escola de color, una escola que participa, que dona democràtica, que participa i que tots els xiquets van fent. Han de tindre habilitats, hem de crear-los en habilitats, perquè aquestes habilitats els donaran posicionament per al futur. Per què? Perquè en un moment donat no sabem de què van a treballar en un futur. ¿Vale?
tornant a lo dels mestres, els mestres han de ser mestres que se creguen el seu treball i han de ser mestres d'ànima. I si estan treballant a gust, transmitiran aquesta felicitat als seus alumnes, i això és important. Si tu no estàs treballant a gust, els teus alumnes no estaran a gust. Per tant, aquesta interacció directa té que estar, i és una il·lusió. O sigui, jo des d'ací felicite i aprofite per a felicitar ja no la comunitat educativa en general, per suposat, els pares que confien en el nostre projecte, però també als mestres, sobretot als mestres que s'involucren i estan ahí dia a dia. En altres oficis fas una hora extra i te la paguen. Així no n'hi ha hores extra. Així cobres el que cobres i tu n'hi ha gent que li deixen a 5 euros l'hora i n'hi ha gent que li deixen a 50 euros l'hora. I això ja sabeu el que vol dir. No n'hi ha horari, no n'hi ha horari. Tu treballes en el teu horari en la docència quan estàs directament amb els xiquets, però després la teua preparació i la teua involucració en el centre educatiu, perquè un pot ser un bon tutor i quedar-se de portes cap a dins de l'aula i és un bon tutor en tots els respectes, però la maquinària i el funcionament general d'una escola no solament està dins de l'aula. Hem de fer que la resta compartim. Compartim moltíssims projectes i hem de dissenyar-nos conjuntament, hem de coordinar. Hem de ser autocrítics, hem d'acceptar crítiques dels companys, perquè alguna cosa a vegades és bé i a vegades és per millorar. I això, aleshores, felicitar els mestres per ser mestres i per estar ahí i per cuidar els xiquets. I, per suposat, el somni que podríem pensar com a escola valenciana o com a jo a nivell personal, perquè sóc mestre, jo no deixaré mai de ser mestre, això és la situació. Pues és que els alumnes del País Valencià puguen assistir tots en general a escoles que aconseguisquen això que estem dient, alumnes que dominen igualtat de condicions, que siguin bilingües directament en valencià i en castellà i l'aprenentatge per la llengua estrangera, i que estiguen en una escola que educa en valors i que educa en una escola de qualitat, que estem treballant bé. De vegades no és recursos econòmics, de vegades és imaginació. La imaginació també compta, perquè tens molts recursos en l'escola per a poder fer. Este seria un somni a nivell escolar. I l'altre somni a nivell social seria que poguérem viure plenament en valencià, com us he dit abans. L'ús i la competència del valencià. L'escola ha de ser una escola viva i ha de ser una escola que pugues des de plantar en el teu bar, anar al teu barri o plantar carabasses. Poden fer totes aquestes coses i tot té una transversalitat per a poder continuar creant educació de qualitat, no? Escola Valenciana, hem vist que no només és una font de defensa del valencià, si és una font també d'imaginació i d'inspiració per altres col·lectius, no? Heu rebut un munt de premis, no? També, i últimament també tenim que replegar premis d'altres instàncies per la vostra tasca. Sí, tenim diversos reconeixements públics. Tenim en Escola Valenciana, en la web, veureu el repertori que tenim, són guardons, diguem que és el currículum d'Escola Valenciana, sí. Tenim, en aquest moment, tenim per a recollir uno del Consell Escolar Valencià. En aquest cas també és d'agrair. És compartit amb el Sambori perquè és un tema de dinamització lectora i de dinamització escolar. Per tant, estem ahí. Sí, tenim uns quants. No només recomanem que entreu a la web d'Escola Valenciana, sinó a més que es feu amics d'Escola Valenciana. I què vol dir això de fer-se amics d'Escola Valenciana? Sí, els amics no són del Facebook només, són de més coses. Perquè, clar, nosaltres som una entitat que en aquest cas tenim un volum de treball ample i tenim moltíssima gent nosaltres que ens dona suport, però necessitem una ajuda econòmica i aleshores des d'ací vos convidem a que entreu a la pàgina web i que us feu amics, que són els nostres socis. És una cosa molt simbòlica que a més desgrava el 75% de la donació segons la declaració de renda. Tot això és per a col·laborar en totes les iniciatives que hem comentat. Parlem de les trobades, parlem de la gira, parlem del voluntariat, del cinema, de la ràdio, de la Lliga Debat, de totes aquestes iniciatives, que algunes se les hem deixat perquè n'hi havia tantíssimes que no hem pogut comentar-les totes, però que ha estat un immens plaer poder parlar i presentar Escola Valenciana en totes les seues activitats que està fent. Moltíssimes gràcies, Vicent, per haver vingut a la represa. Molt bé, a vosaltres, en nom d'Escola Valenciana, agrair-vos la convidada i ja sabeu on estem, per al que necessiteu, tant per a escola com per a ús social al carrer, i hem de normalitzar això. 35 anys de la llei d'ús, necessitem seguir endavant, seguirem, i com diu la cançó, seguirem, i això del camí heu de convertir-ho en una autovia.
Molt bé, moltes gràcies. Escoltes un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.